Els cantants virtuals són una moda que arrasa al Japó. A Catalunya hi ha una petita empresa que ha creat els hologrames del Bruno i la Clara. Comencem! Són el Bruno i la Clara, els primers cantants virtuals en castellà. Els seus creadors són els fundadors de Voctrolabs, una petita empresa sorgida del grup de tecnologia musical de la Universitat Pompeu Fabra. I llavors vam iniciar una dècada, 10 anys d'investigació conjunta amb Yamaha, en què ens vam dedicar precisament a aquest tema. És a dir, com fer que l'ordenador pugui cantar imitant a un cantant real. D'aquesta investigació en va sorgir Vocaloid. Vocaloid es un software para PC y es bastante parecido a todos los softwares para hacer música. Tienes aquí un piano con las notas y luego aquí en el tiempo puedes dibujar las notas. La única diferencia es que en cada nota puedes introducir una letra. Dejando notas en el aire. I aquest software és el que permet crear els cantants virtuals. La Hatsune Miku, per exemple, és tot un èxit al Japó. Els primers cantants amb veu en castellà i volíem que tinguessin una veu molt bona, que pogués interessar als clients, als músics, per fer música. I vam estar fent un càsting. Llavors vam agafar estudiants de l'ESMUC, cantants professionals, cantants amateurs, i vam fer una selecció. I vam triar dos cantants, un home i una dona, que són anònims, no hem volgut fer públic qui són. L'Aurora de Nueva York. El procés bàsicament consisteix en gravar totes les combinacions fonètiques necessàries per després poder cantar qualsevol text en castellà. I després, una vegada tenim tot això gravat, hi ha una feina a l'ordenador de manualment etiquetar, retallar aquesta sèrie de gravacions i després hi ha un procés automàtic en què hi ha un programa a l'ordenador que hem dissenyat nosaltres que crea una base de dades que conté totes les gravacions. L'aparença del Bruno i la Clara va sorgir d'un concurs de disseny, ja que la primera imatge que havien creat no va agradar als usuaris. Es van presentar uns 150 dibuixos, llavors la gent va triar, perquè va ser una votació popular, llavors es van triar el que ara és la imatge de Bruno i Clara. Facto i los Amigos del Norte van composar la primera cançó del Bruno i la Clara. Cuando te acercas a mí sabes que soy muy especial, tan natural. Competència cap, no n'hi ha cap, perquè, perdó, tu pots, és igual, o sigui, ja pot cantar un androide, pot cantar una persona, hi haurà gent que li agradarà més la veu d'un androide, hi ha mercat per tothom. I pel que fa a les seves utilitats... S'està utilitzant en videojocs, s'està utilitzant com a acompanyament per altres temes. Si tu ets un compositor que tens molt bones idees musicals, que saps crear molt bones melodies, fas molt bones lletres, però has tingut la mala sort de néixer amb una mala veu, doncs et permet fer servir aquest cantant virtual perquè canti les teves pròpies composicions. És un mercat molt més difícil que el japonès o l'anglosaxó, sobretot pel tema de la pirateria i pel tema que el software costa de vendre. I per tant s'ha de trobar un model de negoci diferent al que s'ha trobat al Japó o als Estats Units o altres països on Vocaloid està tenint un gran èxit. A Voctrolabs també han dissenyat una tecnologia de transformació de la veu. Una versió per a nens es troba exposada al Cosmocaixa. Hola, ara tinc veu de robot.
Bàsicament, la tecnologia Caliboscope el que permet és canviar l'afinació i timbre d'una veu. Hola, ara soc un pallasso i us explicaré un acudit. Últimament, en el darrer any, ens han contactat estudis de postproducció d'àudio de Hollywood per pel·lícules de cinema on, com a servei, nosaltres hem transformat personatges de les seves pel·lícules, actors reals, transformar la seva veu per adaptar-se a un personatge concret. En un futur els agradaria aplicar aquesta tecnologia a la indústria de l'entreteniment en general, especialment als videojocs. I pel que fa al Bruno i la Clara, esperen poder-los acompanyar ben aviat amb nous cantants.